va néixer a Mataró, amb arrels d'Extremadura. De petit ja estudiava amb paciència i molta cura. A Barcelona va anar, física va llicenciar, màster, doctorat després sense parar d'estudiar. Tornada i David, ai David Bota, que la política et va tocar. Entre festes i romeries sempre et veien passejar. L'any 2015 va dir, jo alcalde vull provar. Amb el PSC al darrere 6 regidors va sumar. Ui, 6 regidors només, algú va pensar, quin paper! Però fent pactes amb Convergència i Unió i equilibris va aconseguir-se mantenir dret. L'any 2019 va arribar i tothom es va sorprendre. 13 regidors de cop, ni en Bota s'ho va creure. Què fem ara amb el 13 de la llista? Doncs li donem els arbres. Que si ombra, que si fulles, algú havia de fer. Tornada i David, ai David Bota, i quin embolic per governar. Que si el Corte Inglés, que si obra, sempre hi ha algú per protestar. L'any 23 va baixar, d'11 regidors va quedar. Només 2 menys, va pensar, encara podem continuar. Va de festa en festa major, de romeria en romeria, paella en paella, saludant els avis del barri amb simpatia cada dia. Vinga, una cervesa, avi, diu passejant pel veïnat. I l'avi respon tot rient, però qui la paga? Alcalde, vote! A Mataró la cosa és dura, ja ho sap tota la ciutat. Que si surt per la televisió mai és per tranquil·litat. Que si robatoris a Mataró, que si alguna baralla més, i els veïns mirant la tele i Cerdanyola directo demà, què sortirà després? Que per al 2027 que en David tornarà a provar-ho amb coratge i bon barret. Però la pregunta és la mateixa que es fa amb Mataró. Qui estarà a la llista i qui li farà oposició? Final, sigui com sigui, companys amb humor i bon ambient. A Mataró continuem criticant, però cordialment, perquè una ciutat sense broma, sense riure ni serrar, seria molt més avorrit.